Ernest Sagarra, bones tardes, salam aleikum. Aleikum salam, bona tarda. Estem al Cinema de Girona per veure un documental, No s'apaguen les estrelles, enhorabona per aquest treball. Moltes gràcies. És un treball col·lectiu, hem parlat abans que hi ha tot un equip a darrere, no? una banda sonora feta per Miriam Encinas, la realització del Víctor Serna i també el teu treball amb el teu amic el Xavi Sarrià. Sí, això és lo, jo crec que el més bonic de l'audiovisual és que és un treball que podríem fer dos metàfores, no? Dos comparacions, amb l'arquitectura, amb construir una casa, i amb l'agricultura, que necessites a una sèrie de llauradors per sembrar, per preparar la terra, per collir, per construir la casa, per fer les infraestructures, per pintar-la. L'audiovisual és el cinema, la televisió, el vídeo i també la música. Són oficis, són treballs que necessiten de molta gent, necessiten del treball col·lectiu. I en aquest documental, pues el que estaves introduint, n'hi ha, oficialment estem Xavi i jo com a codirectors, però clar, si Víctor Serna ha gravat imatges, ha gravat so, ha editat, ha muntat, és un co-creador, és un co-guionista, perquè el documental, el que fa màgic i especial i difícil el documental és que és una criatura salvatge, que tu la idees però després va tenint vida pròpia i va creixent i se va construint a mesura que se va visquent i després muntant, amb la qual cosa l'equip tots d'alguna manera són co-creadors. I després està també Miriam Encinas, que és la música d'ell, és una dona, una música extraordinària de Girona, que ha fet la banda sonora amb una sèrie de músics majoritàriament valencians, però ja ha fet la coordinació i la composició. Clar, parlem d'audiovisual. En un documental com aquest, la música té una importància crucial, o sea, és bàsica, és fonamental, i no només perquè Xavi siga músic, sinó perquè és audiovisual, realment és un 50%, és el que te transmet el discurs, diguem-ne, no tan obertament racional, psicològic, sinó que va més directament al cos, al cor. I entre el discurs oral, narratiu, de la paraula, que pot explicar més les coses, i el de la imatge i el de la música, això és la màgia de la narració audiovisual. Quant temps heu estat en realitzar aquest documental? Sí, això també és una pregunta interessant, perquè sí és cert que n'hi ha, diguem, un inici de quan te planteges una idea, i n'hi ha un moment en què s'estrena. Això ha sigut un poc menys d'un any, però resulta que la cançó, per molt que bufe el vent, que Xavi Sarrià crea per a la banda sonora de la pel·lícula L'amor de Guillem, que dona, per molt que bufe el vent, No s'apaguen les estrelles, que acaba donant títol a aquest documental, ve d'abans. Però és que resulta que això és una frase de la saviesa tradicional valenciana que té segles. I resulta que n'hi havia un documental anterior meu sobre la lluita de l'Horta, en la que Xavi va col·laborar també, que es diu Per molt que bufe el vent. És a dir, el que ens agrada és intentar anar connectant-ho tot i que no siguin coses tancades, no? Com compartimentos estancos, sinó que siga tot com una sèrie d'eslabons d'una cadena d'històries populars, de memòria popular, que el que van fent és connectant-se uns amb els altres, ja sigui en forma de cançons, o de llibres, o de concerts, o de pel·lícules. Esta és una part més, i nosaltres mateixos, la nostra obra, és simplement una continuació dels que estigueren abans i que vindran després en la memòria popular. Podem parlar, pues, des de Vicente Andrés Estellés a Josep Renau, Galeano fora del nostre territori, tota aquesta gent que ha anat des de Fuster, Altai, el Botifarra, Miquel Gil, Carles Denia, tanta gent, Manuela Ballester, Alejandra Soler, molta gent que en el nostre país, en el nostre territori, ha lluitat per canviar les coses, i moltes vegades ho han fet contant històries a la seva manera. Quants segles ens remuntem per parlar de les primeres resistències per la defensa del territori o per la defensa de la terra, de l'horta, al País Valencià? Sí, és molt important en una època de globalització i de presentisme extrem i d'immediatesa extrema, i en el que la memòria és molt curta i el passat se compta en segons,
calmarse, aturarse y mirar las cosas en perspectiva. Pues resulta que l'Horta de València, com a exemple, l'Horta de València, que és el que ha catalitzat gran part i ha mobilitzat gran part una dels moviments més potents en defensa de la terra i del territori al País Valencià, l'Horta, segons les investigacions acadèmiques, té aproximadament 1.000 anys. És a dir, és un sistema civilitzatori, és un sistema agrícola que durant més de 1.000 anys continua funcionant de manera arrelada, de manera sostenible i de manera resilient. Pues això com a exemple. Però també parlem de Guillem Agulló. Guillem Agulló el maten en l'any 1993, ell lluitava pel País Valencià, era antifeixista i era membre d'una organització que es deia Maulets. Els Maulets eren els lluitadors valencians que van combatre a les tropes borbòniques en el País Valencià del segle XVIII i que acabaren morint en la defensa de Barcelona en 1714. És a dir, Guillem Agulló en el segle XX duia el nom, la seva organització, d'un moviment del segle XVIII. I nosaltres en el segle XXI estem defensant l'Horta que va néixer en l'època del Sarc a l'Àndalus fa més de 1.000 anys. És a dir, la història, les nostres arrels són molt profundes i això és el que, quan les descobrisses, te n'adones de que al final és això, som una continuació d'un llinatge inesgotable de resistències, moltes vegades anònimes, moltes vegades silenciades, però que van renaixent i que se van transmetent de boca en boca a través de cançons, a través de llegendes, a través de rondalles i que, mira, avui en dia poden arribar al cinema. Sense oblidar les arrels, podem parlar igual de les lluites de les masoveres, de les pageses, de les antifeixistes, les lluites anticolonials? Sí, és que tot està connectat. Per exemple, però literalment, no és una reflexió poètica ni filosòfica, literalment, físicament tot està connectat. Els últims dos mesos està treballant en l'Horta com a jornaler, no com a documentalista. Normalment treballa com a documentalista gravant l'Horta. Però estos últims mesos està treballant tots els matins, ¿vale?, amb uns companys que són llauradors professionals, jo com a jornaler al seu servei. ¿Vale? Qui eren els meus companys? Un valencià, una catalana, un senegalès que ha vingut en barca des del Senegal i que ens va contar que va veure morir a 10 companys seus en la seva barca. Ell té 20 i pocs anys. Ese xaval, ¿vale?, ese xaval és el nostre company. Està treballant en nosaltres colze a colze en la terra valenciana, que és un sistema que té 1.000 anys i que continua viu alimentant els valencians. L'altre company és un guatemaltec, ¿vale?, que treballa sense parar, que té una força de voluntat extraordinària. Per què? Perquè la seva feina aquí està alimentant a tota, és un home de 50 anys, està alimentant a tota la seva família extensa de Guatemala. És a dir, és un combatent. La gent el veu, mira, aquest home immigrant, treballador, pobre, però inclús la gent que el veu bé, o sigui, n'hi ha gent que no li agradarà, immigrant, i n'hi haurà gent que el veurà en esa llàstima, no, mira, seu pobre hombre, que seguro que l'exploten, que mal le tratan. No, perdona, no és un pobre hombre, és un combatent. Ese home és un resistent, no és un pobre hombre. Ese tío és un lluitador. I ese tío té una força de voluntat que ja ens agradaria tindre la cinquena part nosaltres. I que està alçant tot un poble en el seu país, amb la seva força de voluntat. Igual que el xaval senegalès, igual que la catalana, que era una xica de veterinària i que ha decidit ser llauradora, ser pallesa en l'Horta de València. És a dir, tot això ve a lligar que feminisme, antiracisme, anticolonialisme, antiimperialisme, defensa de la natura, defensa de la salut, autogestió, venda directa, esta gent fan venda directa, fan agricultura ecològica, fan agroecologia, estan protegint la terra, on estan ells no hi ha pesticides, on estan ells no se fan carreteres. Tot està vinculat. La gent, com ara que estem en un acte d'Escola Valenciana, la gent d'Escola Valenciana no se tanquen i diuen defensem el català, defensem la llengua, està molt bé, no, defensem l'educació. No, ells des de l'inici han estat vinculats a la justícia social, integració de gent nouvinguda,
solidaritat internacionalista, defensa del territori, defensa dels drets de tothom. A vegades pensem, defensa dels drets de les minories. Què minories? Les dones no són una minoria. La població, els treballadors no són una minoria. Minories i majories de tothom. Esdevenint jornaler a l'Horta de València amb aquestes companyes que esmentaves, estàveu també esdevenint membres internacionalistes de la Via Camperola. Sí, de fet, una de les protagonistes de No s'apaguen les estrelles és Mireia Vidal. Mireia Vidal és una història extraordinària perquè, i extraordinàriament dramàtica i de resistència i de resiliència. Ella va néixer en l'Horta de la Punta, que és una horta, una comunitat de llauradores que va ser arrasada i destruïda a principis del segle XXI, literalment amb violència, amb helicòpters, forces policials, violència, de tota mena, molta violència, i que igual que l'assassinat de Guillem Agullón es va despertar a qui érem, què era ser valencià, la destrucció de l'Horta de la Punta ens va descobrir, es va despertar a saber que vivim en un territori concret amb una horta mil·lenària, amb una forma possible de vida comunitària. Aquesta gent de la Punta vivien en alqueries centenàries, amb hortes mil·lenàries, amb animals, amb plantes, amb el cel, amb la terra, amb l'aigua i, el més important, amb les persones. Mireia Vidal, que va sobreviure a la destrucció de la Punta, ella conta això, ella conta que quan era xicoteta pa sa mare, quan tenia que anar a qualsevol lloc a treballar, la soltava ahí, que totes les veïnes la cuidaven, que a qualsevol lloc anava i li donaven de sopar i tot el món la protegia. Però això que ens fa pensar en pobles indígenes, pobles no sé què, el passado lejano, estem parlant de fa 10, 15, 20 anys. A València, una ciutat d'Europa Occidental en el segle XXI, en una àrea metropolitana industrial molt forta, és a dir, aquests valors comunitaris ens va descobrir la lluita, la resistència de les dones, perquè eren majoritàriament dones les que lideraven això, aquesta resistència, que aquesta societat comunitària no era una utopia impossible d'assolir, sinó que ja existia i que l'estaven destruint. Tot això van ser els grans i xicotets aprenentatges que ens van anar formant i que avui en dia ens fan fer aquestes pel·lícules. Poca broma amb la memòria que desprenen totes aquestes reflexions. Hi ha un concepte que hem lligat de qualque manera al documental, que és resiliència. Com defineixes tu resiliència? Sí, resiliència inicialment és un concepte, podem dir, de la física, de la enginyeria, i se refereix a l'elasticitat dels materials. D'ahí passa a la psicologia i se refereix a l'elasticitat de les emocions i de la psicologia humana, però n'hi ha molts enfocaments en tot en esta vida. N'hi ha un tipus d'anàlisi de la resiliència com individualista, liberal, neoliberal, que ha tingut molt d'èxit en Europa i als Estats Units, de la persona, si és una persona resiliente o no, però quan estàs fora, quan estàs en Palestina, quan estàs en Amèrica Llatina, allí parlen de la resiliència comunitària, és a dir, la capacitat de resistència que té una persona, un individu, és perquè té una comunitat que li dona suport, que li dona suport mutu, que el protegeix, que l'espenta, que el cuida. Això és el que Mireia Vidal ens contava de la comunitat de La Punta. Això és el que Belén Agulló ens conta, la germana de Guillem, que quan van matar el seu germà, milers de persones conegudes i desconegudes del País Valencià se van llançar tots a ajudar-los. I és el que fa que els pobles en resistència del món puguen continuar, perquè el pres polític o el represaliat o el exiliat o el dissident té darrere no només una causa, que està molt bé, però les causes al final són idees, que estan molt bé. No, té gent concreta, en ulls i cares que li donen abraçades de veritat i que li ajuden de veritat en el món físic. La resiliència per a nosaltres és això, és un sinònim de perseverança, de voluntat, de comunitat, de resistència, d'esperança i d'arrels, perquè arrels tampoc en un sentit filosòfic, poètic, sinó físic. És a dir, Guillem Agulló lluitava, era de Burjassot, un poble de l'Horta Nord. Lluitem per coses concretes, no per
idees etèries, abstractes, que són importants, és molt concretes. L'horta és concret. La defensa de la natura, de la, del territori, no és una idea. És real. Eixos arbres són reals. Eixes sequies porten ahí mil anys. Són reals. Quan estàvem regant, te sents que el que tu estàs fent és el que se feia fa mil anys. I si se feia mal fa mil anys i se continua fent, és perquè ha funcionat. És perquè aquest sistema era correcte. És un sistema que ha, el que ha fet és que durant mil anys, en compte d'esgotar i matar la terra, l'ha mantingut vitalitzant-la, revitalitzant-la, fent-la renaixer en perpetuament durant mil anys. Això és la saviesa i això és de el que intentem aprendre tant dels participants de l'equip del documental, perquè al final una confessió és que jo crec que fem documentals no només per a contar històries, sinó per a aprendre. És una manera de que aprengam i aprengam en col·lectiu, és a dir, el que anem aprenent ho anem contant, però nosaltres aprenem. Recordava una miqueta un dels principis d'Agrohorizontal, una assemblea per les experiències d'agroecologia de Mallorca, que de qualque manera deia que s'havia de portar la pràctica més enllà del discurs. Amb això sí que està clar que hi ha una lluita discursiva, però es parla també des de la pràctica, un coneixement, com deies, situat en el territori, i en aquest sentit tornem a la Mediterrània com una, un crisol, no? de civilitzacions, de pobles en resistència i que de qualque manera era, crec que era Zoo, no? Que deia Mediterrània fosa com una africans, no? Que ens connecta amb aquesta història de migracions, de viatges, no? Ha hagut molts de pobles que han deixat de ser nòmades per passar a l'agroecologia, a l'agricultura i esdevenir sedentàries. Aquest canvi, per exemple, en el poble saharaui sí que es veu, no?, quan l'obliguen a construir les seves pròpies camps de refugiats, etc., no? Aquest conflicte territorial més en concret, no? Mira, has dit dues coses que m'han fet vindre dues imatges també molt concretes. Darío Fo deia que el Mediterrani era una tomba, una fossa per africans i per a valencians. En 1492, i per a catalans. En 1492, els reis catòlics, Ferran i Isabel, decreten l'expulsió de tots els nadius de religió o cultura jueva. Però no eren africans, eren valencians, catalans, o andalusos, o castellans, o d'on foren. Molts d'ells van acabar en les fosses de la Mediterrània, amb les seues claus, en el fons del mar. Els xuetes que deien a Mallorca. Els xuetes que van sobreviure, alguns d'ells en les Balears, en Mallorca, correcte. En 1609, els moriscos, que eren els nadius peninsulars de cultura àrab, van anar també al mar, milers d'ells moriren també. Però no només ells, en el segle XIX, centenars de milers de valencians, i també catalans i andalusos i de diversos llocs, van emigrar en vaixell en el segle XIX a Nova York, a Argentina, a Venezuela, a Algèria i a diversos llocs, i també molts d'ells van morir. Però és que en el 1939 el Stamp Brook i molts vaixells, els republicans, bueno, la gent que anaven a morir o anaven a ser claves en camps de concentració del franquisme, van fugir en massa a Argèlia. Àfrica sempre ha sigut el nostre lloc de refugi, el nostre lloc d'exili, el nostre lloc d'emigració econòmica. Les coses canvien. Ara els africans venen aquí. En els anys 50 anàvem nosaltres allí, en els anys 40 anàvem nosaltres allí. Les coses van canviant. No se pensem que la història és un monòleg. La història és un diàleg i sempre va en totes les direccions i sempre té cicles. I concretament sobre els saharauis, m'encanta que digues això perquè justament avui en el tren de València a Barcelona m'he trobat en una companya, una amiga, bueno, coneguda, que és saharaui valenciana, justament. I quan l'he vist l'he dit, o sigui, volia parlar amb tu perquè resulta que estic investigant la història valenciana i estàvem justament passant en aquest moment, ella anava a Tarragona i jo a Barcelona. I justament en aquest moment estàvem passant més o menys per la zona de la Sénia, els ports, ahí n'hi ha una comarca que es diu una subcomarca, diguem, una zona de muntanya valenciana que es diu la Tinença de Benifassà. Vale, i li dic, com se diu la variant de l'àrab que parleu els saharauis? Me fa, Hassania. Vale, Hassania des Benihassan, el clan des Hassan. Benifassà és Benihassan.
una comarca 100% valenciana, vinculada als ports catalans, 100% lligada a la nostra, al cor de la nostra geografia, té el nom d'un clan saharaui. I així tot. És a dir, aquesta dona està vinculada a aquesta terra no perquè porta vivint aquí tota la vida, sinó perquè la seva pròpia cultura ja havia aportat moltes coses aquí. Estem tots vinculats des de fa molts anys. Ningú mediterrani ens és estranger. Podríem dir que ningú és ser humà, correcte, però és, la família la tenim més a prop. O sea, s'entenem millor en algú que parla català o valencià o mallorquí, vale? S'entenem més que en uno que parla, no ho sé, grec, que està molt bé, que també estiguen aquí. Però és cert que la família té cercles, i jo diria que el cercle de la nostra família extesa, que és la família tradicional, no la nuclear, la tradicional és l'extesa. La de la casa oberta, que deien els llauradors de València, la casa oberta, l'alqueria oberta, que hi entra tot el món, que són bona gent, els veïns, la comunitat. Però la nostra veïnatge i la nostra comunitat és el Mediterrani, és tot el Mediterrani. I és una fossa d'africans ara com era una fossa de valencians abans. No ho oblidem això mai, que molt, qui sap quan tindrem que tornar nosaltres en vaixells ahir. 900 anys, no? Va durar la vida d'aquest, diguéssim, temps àrab de València. Sí, sí, de València i de Catalunya. El període de presència de cultura àrab andalusina, se diu andalusina, el terme acadèmic és andalusina per a l'Andalus. Nosaltres, concretament, Catalunya, el País Valencià, les Illes Balears i Múrcia, érem el que se deia el Sarc a l'Andalus, no? L'Orient. L'Orient d'Occident, nosaltres érem l'Orient d'Occident. I acadèmicament, els historiadors, la historiografia explica que l'arribada aproximadament de la població amaziga, perquè majoritàriament eren berbers, amazics del Magreb i els àrabs, arriben als nostres territoris, a la península en el 711 i als nostres territoris aproximadament cap al 714. Del 714 al 1609, que és quan el rei espanyol Felip III decreta des del Consell d'Estat a Madrid l'expulsió de tota la població nativa no catòlica de cultura àrab, han passat pràcticament 900 anys, pràcticament un mil·lenni. És a dir, això a Barcelona o a Girona costa d'entendre, perquè no va ser tant de temps, només van ser igual un segle o unes quantes dècades, però a Lleida, al Ponent, a Terres de l'Ebre, a les Illes i al País Valencià, al Matarranya, estem parlant de 900 anys. I ho veiem en tot, la música, la gastronomia, per suposat la toponímia. Ara mateix s'està recuperant el nom nadiu àrab, la Ràpita, i se li lleva lo de Sant Carles, que és un afegit monàrquic que no ho és, però és que si mirem els pobles de Tortosa i Lleida, van ser països independents àrabs. Vull dir, en el País Valencià és difícil trobar un castell que no siga d'origen àrab, alguns n'hi ha, però pràcticament tots són o d'origen àrab o de presència àrab. I no passa res, això no és un problema. En Europa, massa vegades hem patit de pensar que tindre arrels jueves, tindre arrels romanes, tindre arrels gregues, tindre arrels fenícies, àrabs o amazigues, era un problema, perquè això no era puro. La pureza de sangre durant segles, se va imposar la pureza de sang. Bueno, perdoneu-me, però jo no sé si tindrem o no tindrem pureza de sang. El que no tenim és pureza de cultura. La nostra cultura, o sea, és un eix, és una cruïlla de civilitzacions. Nosaltres som fills del cristianisme i el judaïsme que ve de Palestina. Són fills de Roma i Grècia, són fills de Fenícia, de Canaan, del Magreb, d'Europa, d'Occitània, que és el nord, fins i tot els visigots van passar per aquí, que són, ni se sap d'on, no? Centreeuropeus, nòrdics. Tota aquesta amalgama és la que ens enforteix i crea una civilització, i aquí sí que ja parlem molt subjectivament, meravellosa, com amb totes les problemàtiques i contradiccions, però meravellosa, que pot ser la nostra societat. M'has recordat el meu poble, Capdepera, allà tenim Vinifela, que ve a dir l'ofi de pagès, l'ofi d'escamperol, i és una altra manera també, no?, d'apropar-se en aquestes herències àrabs, de toponímia, com deies. Si bé és cert que
hem estat parlant abans, no, fora de càmera, d'aquest breu documental 1229, El rostre ocult, i aquesta arribada dels cristians a Mallorca, que acadèmicament es comença, com dèiem, a reconèixer aquest concepte de genocidi. Sí, els historiadors internacionals en el segle XX, quan comencen a arribar a la península Ibèrica, a l'estat espanyol i a Portugal, i comencen a investigar, venen molt d'ells atrets justament per el període andalusí, per els 500 anys, diguem-ne, de període a l'Andalus, i després dels 400 anys sota domini catòlic, perquè és un fet fascinant per a la humanitat. Ve gent de tot el món a estudiar-lo. I clar, quan venen així, se donen compte que la historiografia espanyola, claro, és ple franquisme. La historiografia espanyola, i abans veníem de dictadures, i abans de monarquies, i abans de la Inquisició, és a dir, que n'hi ha una tradició de segles de la historiografia espanyola, específicament, que ha negat la història jueva. De fet, podem dir que la història moderna i contemporània d'Europa s'ha basat, en general, en la construcció d'estats-nació uniformes, homogenis, centralistes, centralitzadors i purificadors de la diferència. Des de l'edat mitjana, però sobretot intensificant-se, no? En la modernitat veiem com n'hi ha una guerra física, militar, una guerra per acabar amb tota dissidència. És a dir, tot cristianisme no eclesial, no vaticanista, ha de ser exterminat a foc, a sang i foc. Tota cultura o tota religió diferent, el judaïsme o l'islam, ha de ser exterminat, per suposat, abans els paganismes. Però després, clar, quan tu comences ja, això ja no té límit. Les dones perquè són diferents, la creació de les bruixes, que les bruixes no eren bruixes, mai ha existit la bruixa era la dona normal i corrent, rural normalment, que era forta i que tenia caràcter i que tenia molt de coneixement, i bueno, va ser una manera de trencar la societat rural popular, ¿vale? El poble, era una manera de trencar el poble, trencant a les dones. El poble gitano, també, que l'han volgut exterminar diverses vegades. I després, evidentment, el que avui en dia parlem de les nacions sense estat. És a dir, una raça, una llengua, una religió. Se comença prohibint el judaïsme i l'islam i s'acaba prohibint als irlandesos, als catalans, als bascos, als valencians, als corsos. O sigui, és que tot sea França, Espanya, Anglaterra, Alemanya. Zero diversitat. Això és una llarga història que comença fa molt de temps, fa 1000 anys almenys, ¿vale? Que diguem que el seu zenit és l'Holocaust. Però l'Holocaust és, diguem-ne, l'explosió més salvatge, bàrbara i brutal de la història humana, però que naix, segons els historiadors, tot això naix d'aquesta voluntat uniformitzadora, ¿vale? Del supremacisme que feudal, que ja europeu, que ja existia des de feia 1000 anys i que se va veure, per exemple, en les expansions. Els historiadors parlen de que a l'edat mitjana n'hi ha una autèntica colonització equivalent a l'americana, africana i asiàtica d'Europa. En l'edat mitjana, quan a pobles eslaus, pobles nòrdics, pobles indígenes, els escocesos, els irlandesos i a l'Andalus i altres pobles són exterminats per un centre europeu que no vol dissidències, que no vol diversitat. I després s'intensificarien la persecució de les llengües diferents, que això encara se viu. ¿Vale? És a dir, tot això és un continu, i això ho hem viscut en la nostra terra 1000 vegades, com se va perseguir els jueus, com se va exterminar a la població andalusí en el cas de Mallorca, que és possiblement el genocidi més greu de la història peninsular i de les illes, com se van perseguir les llengües, com s'ha volgut aquest centralisme. Bé, front a tot això sempre ha hagut una resiliència i una resistència i una perseverança popular. Com és possible que 1000 anys després estem encara parlant de la cultura andalusí? Com 300 anys després encara parlem en català? O sea, no hauria d'existir el català. Som una anomalia. Fa 300 anys que no hauria d'existir esta llengua. I està, la parlem, existim. Els gitanos no haurien d'existir, existeixen. Les dones existeixen. Tothom existeix. La resistència humana no la subestimem. Este documental també és un cant, això.
no? És un homenatge a la força, en aquest cas del poble valencià, però dona igual, és universal, a la força de la resistència dels pobles, que és extraordinària. Te diuen que has de desaparèixer, bueno, intenta-ho. A vegades ho aconseguissin, a vegades no. Tornant a No s'apaguen les estreles, és un documental relativament breu, són uns 51 minuts. Llavors és concís, no? va a l'arrel, com dius, no? Es podria dir que és un documental radical? Sí, n'hi ha un altre art bonica, que és l'etimologia, no? L'etimologia és l'art, no és la ciència, la tècnica de buscar l'origen, el sentit, les arrels de les paraules, igual que és la toponímia. I jo crec que és fonamental, perquè al final les paraules i el territori, la terra, parlen moltes veritats. Moltes veritats que se'ns han volgut silenciar o amagar estan ahí. Estan en aquestes arrels. I al final la paraula radical vol dir això, vol dir anar a l'arrel. Arrel de què? A l'arrel de tot. A l'arrel de per què parlen valencià. A l'arrel de per què n'hi ha horta. A l'arrel de per què n'hi ha gremmaquis. A l'arrel de per què s'entenem amb els catalans, perquè resulta que mira, si s'entenem i molt, durant segles han dit que no teníem res a veure en uns amb els altres, etc. En les arrels, en la història, en els orígens, en les trajectòries, n'hi ha moltes de les respostes a qui som, i coneguent-les, a banda de que ens enforteixen com a poble, com a societat i com a individus, ens permeten entendre millor qui som, el present, la societat, els problemes, les febleses i les fortaleses que tenim, però també ens permet somniar amb el futur, perquè per a somniar amb un futur, amb un demà, cal aprendre de les errades a nivell personal. Si tu vols millorar, hauràs de saber en què t'has equivocat en la teua vida i en què has encertat. Pues un poble és el mateix, una civilització és el mateix, hem d'aprendre de les errades i hem d'aprendre dels encerts. Els genocidis són errades, però l'horta és un encert. L'horta s'ha de mantenir 1000 anys més perquè funciona. La llengua nostra és una riquesa més del món, s'ha de mantenir, etc. Doncs per molts anys de horta valenciana, jo pensava abans, després de conceptualitzar això, no? Aquesta manera d'arrasar l'horta que ens comentaves amb la història de la Mireia, en Terra Cremada, una publicació de Sants, després el concepte Terra Ferida també, i finalment Terra Lliure, preguntaria, no? Clar, o sea, els pobles, les persones, tenim, som cos i ment i cor, amb la qual cosa terra i llibertat en realitat estan parlant d'aquest dilema filosòfic. La llibertat és un concepte encara que se materialitza, però la terra no és un concepte, és algo concret. La terra és la terra, no és una idea, és la terra. Amb la qual cosa l'ésser humà sempre ha necessitat un territori. L'ésser humà sense territori no és humà. Algú pot dir, no, però l'ésser humà històricament és nòmada, claro. El nòmada és el més territorial de tots. El que passa és que no té propietat privada, ell se mou, però ahir el seu territori és no el planeta Terra, perquè els nòmades no anaven en línia recta, és una errada. Els nòmades van en cercle, sempre. Sempre se mouen en el mateix territori, que és molt ample, però se mouen en territoris cíclics. És a dir, el ser humà necessita terra, territori. En la modernitat això li anomenem país, dis-li com vulguis. I llibertat. La llibertat és un concepte filosòfic que té mil interpretacions, però abans estàvem debatent també sobre els límits de la llibertat. És a dir, no fa falta, jo crec que un principi clau de la llibertat és que no fa falta que tots estiguem d'acord, això no és la llibertat. La llibertat no és que tots pensem el mateix i... No, la llibertat és que cadascú pense el que vulga i que cadascú siga lliure de pensar el que vulga sense danyar a l'altre. I això, esta, diguem-ne, esta, igual que n'hi ha un llinatge de resistència, n'hi ha també una tradició de tirania. El que defineix la tradició històrica mil·lenària de tirania és que justament s'oposen a això, s'oposen a la diversitat i s'oposen a la llibertat de que cadascú siga el que vol que ser, creure en el que vulga creure, parlar la llengua que vulga parlar, ser o estimar a qui vulga estimar. Llibertat i terra són dos conceptes, no voldria dir que eterns, però diria que inherents a l'ésser humà, i per tant són tan
actuals, avui, com ahir i segurament demà. Venien al cap uns versos de Sílvia Tomàs, una cantautora que, a part de tenir també una història per no oblidar, una història de memòria, parlava o deia, no?, terra de lluites pioneres, d'esquerdes verges, entre veïna i frontera. La música, no?, aquesta part de la banda sonora que juntava doncs el treball de la Míriam i també del Xavi, supos, té un final, dona un final al documental que encara no hem vist. Pues la música, la veritat és que... Acompanya. Sí, sí, la música, faré una analogia també molt diferent al nostre estil, però deia Chuck D, de Public Enemy, que el rap era el hip-hop, era la CNN de los negros, val? Nosaltres, els valencians, literalment, quan no se podia dir res, quan les nostres històries totes estaven prohibides, els nostres músics les han cantat, però no en el segle XX, en el segle XIX, en el segle XVIII, en el segle XVII, quan se va prohibir, en el segle XVI, se va prohibir la música, la cultura i la llengua àrab, després se prohibiria el valencià català, però abans s'havia prohibit i tota la nostra música està feta d'instruments àrabs. I junten lo cristià, i junten també coses jueves, i tonalitats àrabs, això està ahí. Però després, en el segle XX, que s'obre un poquet més l'esquerda, resulta que els nostres cronistes, grans cronistes, i els nostres periodistes populars, gran part d'ells han sigut els músics. Raimon, Altai, Ovidi Montllor, tota aquesta gent ha contat el Botifarra avui en dia, Carles Dénia, tanta gent, Miquel Gil, i després tots els grups d'ara que no fa falta anomenar perquè ja es conegueu, doncs des d'Obrim Pas a Zoo avui en dia, i mil més que n'hi ha, hasta los chicos del maíz, no? Però n'hi ha milers, vull dir, tota aquesta gent estan esquerdant i estan trencant eixe silenci i estan arribant a moltíssima gent, quan no s'hauria de fer, estan parlant de lo que no s'hauria de parlar, però ho parlen. La música és fonamental, tant per al discurs, i com deia abans, fins i tot la música tradicional no necessita discurs, perquè parla molt més directament al cos, perquè aquestes tonalitats, el cant de batre, té unes lletres moltes vegades de llauradors moderns, però són músiques espirituals, sufís pràcticament. Vull dir, s'estan conduint a uns ancestres però mil·lenaris. És a dir, tot això està en la cultura popular, n'hi ha molt més, n'hi ha molt més discurs i molt més profunditat del que moltes vegades imaginem. I bé, els humans, pues, ens agrada la música, és un dels nostres mitjans de comunicació fonamentals, i sobretot per als pobles. Un gran canal, llavors, la música i, evidentment, el cinema documental que... en diversos programes, no?, de la Mosca TV està sent el protagonista. Llavors, també l'escola, en aquest sentit, comentaves a la presentació que quan tu estaves creixent el valencià estava silenciat i l'escola valenciana va ser vertebradora de la idea de País Valencià. Aquestes mil comarques, aquests mil pobles que descobreixen, creen un mapa emocional, no?, un mapa filosòfic, si vols, no?, en què tu estàs reconeguent aquesta federació, no?, de pobles en resistència. Sí, fan una cosa preciosa que fan tots els pobles en resistència, que és que van del camp a la ciutat. És el camp el que salva la ciutat. La societat moderna, inclús les ideologies renovadores, progressistes modernes, sempre han dit no. La intel·ligència està en les ciutats. Han de civilitzar els pobles, han de civilitzar a lo rural. La ciutat, les capitals són París, Londres, Moscú, Nova York, Barcelona, han de civilitzar el territori. Bé, lo interessant és que tot és un diàleg, a vegades pot ser veritat, però clar, en la història veiem també com gràcies a la gent de comarques, dels pobles, se va salvar la llengua, se va salvar la cultura, que on més castellanitzada estava, on més destruïda estava, on més perduda estava, era en les grans capitals. I ho veiem inclús en Barcelona, però en Castelló, en València, en Alacant. Vull dir, i això ja és una història meva personal. Gran part de la meva generació a la ciutat de València s'hem educat quasi tots en castellà. Els nostres pares potser l'han perdut, els iaios el parlaven, els pares ja un poc mal, els fills res. Però resulta que gràcies
a que n'hi ha una resistència que ve de les comarques i que ens recorda que tenim un mapa, que tenim una terra, que tenim una història, que tenim una llengua, ens va fent aparèixer com del no-res. El mapa no el teníem, no teníem, era que teníem com un mapa invisible, en un mapa on només n'hi havia ciutats, o sigui, de València tu vas a Madrid, o a Barcelona, o a Alicante, no hi ha res enmig, és com un mapa que no n'hi ha res. I de sobte, buah, comença a dibuixar-se, comencen a dibuixar tot el mapa. Escolteu que n'hi ha una civilització sencera infinita de comarques, de pobles, de cultures, de cançons, de gent. I el més bonic de tot és que ho fan, jo diria que com aigua, no, no ho fan xocant a colps, no, no ho fan a colps, sinó que ho fan fluint, i clar, això és irresistible, va arribant a tot el món, però clar, qui no vol conèixer més de la seva cultura, qui no vol estimar més la seva comunitat, ho fan de tal manera que ens va arribant, i això acaba, va vertebrant poc a poc un país valencià que el mapa se va estenent, de resulta, hòstia, que el Aragó també parla la nostra llengua, hòstia, en Catalunya, en les Balears, mira, però si arriba hasta França, hòstia, però si hasta n'hi ha una illeta ahí en Itàlia que també parla la nostra llengua. Llavors, ens va dibuixant un mapa i ens va obrint les perspectives i els horitzons i te fa que la vida estiga molt més completa, perquè ja camines sobre un país que té el, que té mapa, que té lògica, que tu eres part d'ell, i ja te arrela. Ja no eres un estranger en la teua terra, perquè desconeixer la teua cultura, realment, això és el colonialisme. El colonialisme mental no fa falta que sigui militar, que ho era. El de ara és sobretot psicològic, cultural, quan no saps ni on estàs, parat. Això és el màxim colonialisme, i passa en tot el món, no només aquí. És, has de saber-ho tot del nord, has de saber-ho tot sobre la cultura nord-americana, bueno, la cultura de la indústria nord-americana, has de veure tota la seva música, les seues sèries, les seues pel·lícules, has de saber-ho tot d'això, i de lo teu res. Però resulta que de lo teu també fa cultura, també fa cinema, també fa música, també fa llibres, i tant des de, diguem-ne, un àmbit educatiu com Escola Valenciana, se va vinculant, perquè és el que ens agrada als valencians, trencar fronteres. Sí, educació, i música, i territori, i al final tot està vinculat, i te vas sentint cada vegada més part d'aquesta terra i llibertat. I això és un procés que encara està en marxa, és un procés que dura, que porta segles, i que porta dècades, i que continuarà, i que en una època com esta, any 2021, en el segle XXI, en ple emergència climàtica, canvi climàtic, crisi econòmica, pandèmia i el major auge de l'extrema dreta des de la Segona Guerra Mundial, o sigui, estem vivint un moment històric. En un moment clau, en un moment històric, és important estar con los pies en la tierra. I los pies en la tierra vol dir saber d'on vens, tindré arrels i tindré comunitat. I això és el que un poc entre tots estem intentant. Comunitats que van cartografiant aquestes resistències i que de qualque manera ens mostren també que és un dret molt espanyol, el dret de conquesta, i que és precisament aquesta frase que ve de Mujeres Creando, de Bolívia, que diu ni la tierra ni las mujeres son territorio de conquista, no? Llavors serien aquests territoris d'acció, aquest documental No s'apaguen les estreles, que de qualcuna manera està enviant un missatge a la dona rural, a la dona feminista, en aquest món antipatriarcal que qüestiona l'estructura, que la fa caure veritablement, i quin missatge penses, no? que està enviant en aquest subjecte. Sí, la veritat és que el documental amb 10 protagonistes és un relat coral, el que fa és cartografiar les resistències, i en aquestes resistències el paper de les dones és molt fort, és un paper de poder, de lideratge, i en molts casos des dels pobles, des de les comarques i des de la ruralitat, des de aquest arrelament a la terra i aquesta voluntat de llibertat. Bueno, anem cap endavant a donar la cloenda a aquest documental. Moltes gràcies per totes les teves respostes. Esperem que ens puguem trobar en un altre moment i on van aquestes qüestions, no? Clar que sí. Moltes gràcies, bon viatge cap a València. Moltíssimes gràcies a vosaltres i endavant. Seguim contant històries.